Aquí veurem la resolució de l'exercici 8 d'aquest conjunt d'exercicis que teniu, que és un càlcul de l'àrea d'un polígono mitjançant la descomposició en triangles no rectangles. Aquest és el polígono que teniu vosaltres, us ho he imprès, i la primera cosa que hem de fer és dividir-lo en triangles. Jo he triat aquests 4 triangles, hi hauria més possibilitats. Una d'elles, per exemple, seria aquesta, seria una altra opció, completament vàlida. Bueno, jo faig amb aquesta, que és que tenim preparada. Molt bé, una vegada tinc això, amb aquesta barreta que teniu aquí, aquesta d'aquí, jo el que hem de fer és calcular l'escala que tenim. La mesuram i fa 69 en 29. Jo faig una regla de 3, jo sé que 69,29 en aquest cas deuen ser mil·límetres. Bueno, jo poso que siguin centímetres, vosaltres mesureu el que tingueu. Doncs aquí ja posaria 69,29 mil·límetres se corresponen a tant de mil·límetres. I per tant, un mil·límetre valdrà tant. Jo, si em permeteu, copiar aquí. Jo aquí el que posaré serà les mides d'aquests costats grocs de cada triangle, les mesures d'aquí, que serien les mesures del dibuix, d'acord? Aquí me calcula amb una regla de 3, realment ho multiplica per aquest factor, que és aquest número d'aquí, però bueno, és el mateix, no? A veure aquest valor, jo què sé, seran per que siguin 10, i aquí jo li posaria 10 i me donaria el valor d'aquest costat. Anem a fer-ho. Posem 68,97, aquest 113,37 i aquest 123,89. Jo aquí li poso per exemple aquest primer triangle, aquest costat, dic que avui fa 68,97 mil·límetres, d'acord? Són tant de mil·límetres a la realitat, i no poses costat B' i el C'. Aquí. Els poso aquí perquè jo tinc aquí en el dibuix, ja els tinc i tinc mides reals en metres. D'acord? He de pensar passar-los a mil·límetres. Per tant, l'opció més ràpida seria això, passar-ho a mil·límetres. Jo en el meu cas l'únic que he de fer és dividir-ho per 1000. Tot ho fem dividit per 1000 i així ja directament me donarà tot en metres quadrats. Em dic que això eren 57 i 97 en 50. Per tant, 57 i 97 amb 50. El triangle 2 té un costat que mesura 68,97, l'altre 113,37, i el costat aquest de color blanc 232 en 20. El triangle 3
que també el 113,37, el 123,89 i un costat real que mesura 128,25. 128,25. I el triangle 4, 123,89 i dos costats reals que fan 172,50 i 41,25. 41,25. Aquesta columna d'aquí el que fa és sumar aquests tres valors i els divideix entre 2, amb aquesta fórmula que teniu en el llibre, i després calcula el semiperímetre. Perdó, la superfície. Això és el semiperímetre, i aquí calcula la superfície en la fórmula d'Heron, aplicant aquestes i això és la P, A, B i C. Ho he deixat així perquè ho tingueu més fàcil de veure. Això m'ho fa per cada triangle i en el final la suma de tot. 223.258,66 metres quadrats.